és divendres, és divendres, i els divendres toquen al cinema, al cinema. Amb qui avui toca? Albert Reverter. Bon dia, Albert. Espera, que aprofito la pantalla per pentinar-me una miqueta. Aprofita, aprofita. La ratlla surt bé, no? Sí. Hi ha com un reflex del flexo. Sí, bueno, això és ràdio també. La gent ens escoltarà més que veure. Sí, no. Però bueno, com me veig en pantalla... Bueno, li està sortint una placa blanca al mig del cap. De la cabellera. Sí. És, bueno, vaig ensenyar pèl. Bueno, ensenya. Ojo, no ensenyes mugró, que el Twitter, l'Instagram, a lo millor... Ah, molt, no. Bueno, no, però depèn com tinguis el... Perquè, clar, l'algoritme... Volia ensenyar pèl avui. Vale. L'algoritme d'Instagram, sí, si veu que és, glàndula mamària femenina... Ah. I és pezón... Ah. Home, jo en la grandària que clar, tinc... Que potser no aquí podem confondre el logaritme d'Instagram. Que no me ho etiquete, eh? Claro, millor, no, però has d'ensenyar mugró. Me pongo pezonero ràpid, sí, jo, eh? Escolta, avui he vist un reportatge... Soc molt seguidor d'un tio que és argentí, que es diu Te lo resumo, que fa un reportatge... El tio s'ho curra molt, els vídeos, és dels més currats. I avui ha penjat un que és sobre la història de la Canon. Ah, hombre, bueno, te la recomano, eh? Hi ha un documental meravellós de la Canon. Sí, hi ha un documental... Hi ha dos, un que van dirigir ells mateixos... Mm-hmm. I un altre que està en contra de la Canon. La que, sí. Crec que la favorita és la que van fer ells mateixos. Les que van produir ells mateixos. Ara no et sabria dir quina és la que he vist, però que era molt divertida, sí, i que era molt crítica amb la manera de fer de les, sí, pel·lícules de, no, la, pues, Canon. No crec que he vist la anti, però bueno. Bueno, jo te recomano, el tio té el canal que es diu Te lo resumo. Me lo apunto, venga. El de lo resumo. Mira, me lo apunto más de Miguel Lago, va. Te lo resumo. Te lo resumo, es YouTube, y edita molt bé els vídeos, y a vegades te resumís la carrera de Nicolas Cage. ¿Cuál es la mejor? Y te analitza tot, o cuántos muertos, quién ha matado más, Terminator o Robocop, y te lo analitza, y está molt bé. Y ha fet el de la Canon, la gent que no sabia, la Canon era una productora d'uns cosins jueus. Eren cosins, crec, no? Sí, sí, Hoblam Globus, tots això. Que feien pel·lícules de baix pressupostos, creaven figures icòniques que, sí, tenien que com a norma tenien que ser poc expressius, i matar a tot aquell que no sigués americà era la... Era la premissa bàsica. Era la premissa. Pel·lícules de Chuck Norris. Pel·lícules de Chuck Norris i Charles Bronson eren els que més van fer. I, cuidado... I van descobrir a Van Damme. Sí, a Van Damme, i cuidado, ese mito que per una vegada el van poder enganyar... No, dos vegades el van enganyar. Dos vegades. Dos vegades, diu el documental aquest que vi. Estem parlant d'Stallone. El somni que tenien ells a l'arribar a Hollywood era poder fer una pel·lícula a l'Stallone. Era l'única missió que tenien. No se sap com, però el van enganyar, eren uns enredadors. I atenció, perquè van aconseguir dos clàssics dels 80, dos absolutes obres mestres de que no van ser un èxit de taquilla brutal, però no, sí que van aconseguir dos obres mestres de la basura, diguéssim, sí, pel·liculera dels 80, sí, com és Cobra. I està, i esa cosa que ja és com el remate de dir, vaig a fer una pel·lícula, tinc un argument, quin és l'argument? És un tio que fa pulsos, que sí, va sí, fent sí, pulsos, que és Jo el Halcón. Jo el Halcón, que té un altre nom a la versió americana. I en Cobra, a més, té una frase molt famosa, és que me fa gràcia perquè te lo resumo, t'ho explica molt bé, que té la frase més ingeniosa del cine. Diu, estoy a punto de morir, i diu, pues yo soy tu medicina, una cosa així, diu, saps? Frases d'este tipus. A més, a Stallone... no volia mai treballar amb la Canon, perquè clar, ella era una gran estrella, clar. Però al final de la Canon, quan van aconseguir molt de diners, van dir, pues te pago, ¿cuánto quieres? 10, y te doy 12, y puedes escoger al director y el guión. I així ho van aconseguir, eh? Impressionant. Sí. Basta fi, Stallone, basta fi. Però sí, al final són dos pel·lícules... Són icòniques, eh? Són de videoclub. Són icòniques del videoclub. Són de videoclub. Stallone, a part de Rocky i Rambo i tal, també és Cobra, que també és Jo el Halcón. Que va ser, és així, el Jo el Halcón, que va ser un fracàs allà. Sí. Va ser un fracàs absolut, però, eh? Va ser... És la nostra infància. I avui, Jordi, amb el teu permís, també te porto una part a la meva infància. Molt bé. D'acord? Perquè avui ens en anem a l'any 1951. Anirem al 1951, però primer passarem per Unión Cines Ciudad Amposta. Ah, sí, que no falta. Perquè Unión Cines Ciudad Amposta és l'únic cinema de les Terres de l'Ebre equipat amb 11 sales. Què vol dir això, que es projecten 11 pel·lícules cada dia a Unión Cines Ciudad Amposta? Cinema d'estrena, cinema per a passar-s'ho bé. Mira, ara l'última d'Escorsese amb Leonardo DiCaprio i Robert De Niro.
que dura 4 hores. Déu-n'hi-do, eh? Los hijos de la luna, crec que es diuen. Los hijos de la... Sí, de la luna i de Júpiter i tot el planeta, perquè dura, sí, sí, eh? Sí, sí, de tot l'univers. Unió en Cines ja t'han posat l'ambigú, on t'ofinaran les millors palometes dolces, salades i tot el que tu vulguis. Unió en Cines ja t'han posat el cinema aquí al voltant del cantó. I ara què? Vinga, anem, va. Vaja. Jo he dit que viatjàvem a la infància i que me n'anàvem a la meva infància i me n'anàvem al 1951. Clar, que ningú es pense ara que un servidor té 74 anys o sí. 72 anys. No és el cas. Però sí que és veritat que és on aquesta aventura comença. Sí que te portaré, del 51, te portaré a l'any 83, que aquí qui parla ja tenia 9 anyets, i ja definitivament te portaré a l'any 85, 2 anys després, quan ja, jo ja en tenia 11. Jo tenia 5. Val? Molt bé. Doncs tot això va molt lligat, aquest any 51 amb el 83 i amb el 85. I per què? Per què? Mira, primer perquè l'any 51 se va filmar el que per a mi, a nivell sentimental, però després revisitada moltes vegades, continua sent un dels meus, i tu saps que m'encanta el gènere, un dels meus westerns preferits de tota la història. O sigui, a mi me dius westerns preferits i t'agafo doncs, el Sin Perdó, t'agafo el Jinete Pàlido, t'agafo La Diligencia, t'agafo Río Bravo, t'agafo... Vale, tot... Però, de veritat, aquesta pel·lícula, als anys 80, va tindre molta renombrada aquí a Espanya. I per una raó. I és que, encara no he dit el títol, eh? I és que l'any 83, a finals del 83, es va emetre... quan encara la tele només era la 1 i la 2, d'acord? Sí. I la van emetre i, bueno, clar, va tindre una audiència milionària. No, tothom que tenia tele la mirava. No... Tothom, val. I a tots ens va agradar. Jo la vaig veure amb aquells 9 anyets i vaig quedar senzillament enamorat d'aquella història, d'aquella aventura increïble que després he pogut revisitar, com t'he dit, moltes vegades més. Ara, de fet, crec que pues, farà cosa d'uns mesos que la vaig tornar a veure. Estic parlant de Caravana de Mujeres. Ah, no l'he vist. No l'has vist? No. De veritat, te la recomano. Vista de gran, continua sent un peliculón. De qui és? És del William Wellman. És un director del William A. Wellman. És un director no molt conegut, però que té pel·lículons en el seu repertori. De fet, té la de Ha nacido una estrella, l'original, sí, de l'any 37, d'acord? Té la de Enemigo público, amb James Cagney, de cine negre, també un clàssic del cine negre, i té Boges, amb Gary Cooper, que també és un clàssic del cinema d'aventures. Ja només amb aquestes quatre, ja el tio ja mereix haver passat a història del cine, com així ha sigut, tot i que és veritat que ha quedat darrere dels grans, doncs una miqueta més amagat. Molt bé. I de què va Caravana de Mujeres? Doncs mira, Caravana de Mujeres, com t'he dit, és una història preciosa, brutal, d'un ranxo al mig de la nada, governat per homes, d'acord? Per ranxers i ganaders i cowboys, d'acord? Que n'estan una mica fins als pebrots d'estar sols. Allí, no? I en una de les... Demanen al jefe del ranxo, no? El Kevin Costner seria, veritat, amb la sèrie aquesta de Yellowstone, que per favor, a veure si pot aconseguir dones, però no dones en plan prostitució, sinó si pot anar a l'est a aconseguir dones que siguin solteres i vulguin vindre a formar una família amb ells allà al ranxo i tal. Molt bé. Igual. I la pel·lícula és bàsicament tot el recorregut infernal. Te juro, Jordi, que és increïble. Que la pel·lícula és d'una intensitat i d'un patir i d'una sèrie de desditges que dius, bueno, jo crec que l'única pot ser que ho supere o l'empata és aquella de Viven, que era un sinfín de desgràcies. Bueno, si pot passar res pitjor. Sempre passa algo pitjor. És un horror. Però el impressionant d'aquesta pel·lícula és que està protagonitzada tota per dones. És una pel·lícula
el que diguem ara feminista, sí, però absolutament brutal. Sí que és veritat que l'heroi que les guia és el Robert Taylor, d'acord? I és l'heroi masculí, per dir-ho així, i és el que diu, és que no arribarem ni la meitat, és que se'ns morirà... Bé, és que no n'arribarà ni una, se'ns moriran totes, no? Pel camí, perquè és un camí terrorífic, amb indis, amb desert, amb arenes movedisses, amb tot tipus de trampes. Totes van sorgint durant la pel·lícula. És una pel·lícula western, però al mateix temps com d'aventures. És un drama, també perquè hi ha moments dramàtics terrorífics, terrorífics, i hi ha moments de comèdia també molt divertits. És una mescla senzillament magistral que continua 72 anys després sent, te ho juro, una fórmula infal·lible. És una pel·lícula, te vaig a dir, jo a la meva dona, sí, no li agrada en absolut el western, tu ja ho saps, li vaig posar aquesta pel·lícula, dic, si has de veure un western, i ja que no t'agrada en absolut, almenys mira't aquest. És en blanc i negre, a més. En blanc i negre, un western? Sí, prova-ho. Va al·lucinar. Li va agradar. L'ha vist dos vegades ja. Ah, hola. O no hi ha més teles a casa, o és que li... No. T'he dit que quan vaig al cap de dos anys o tres anys d'haver-la vist, li dic, què? Aquests mesos anteriors, dic, la tornem a posar? Sí, la tornem a posar. Va estar molt xula. I ahí està, Caravana de Mujeres. Peliculón. Te'l recomano. Aconseguís-la com sigui. Sí, està Prime Video, està Prime Video. Estic veient que està Prime Video. Me dius si t'he enganyat o no. Vale. Perquè és una delícia de pel·lícula. D'acord. Vale? Mira si te la pujo alt. Te la meto alt. Però aquí ve el record. És una pel·lícula que forma part de la meva història personal. Li tinc un carinyo increïble en aquesta pel·lícula. Però l'any 83, quan la vaig veure en 9 anyets, ningú s'esperava que l'impacte aquí a Espanya fos tan gran. I ara és quan ens n'anem a l'any 85. A principis de l'any 85. Posa una musiqueta així. Hazlo, por favor. Però com vols que passi d'una música a una altra? Si és que no... Una musiqueta així, romàntica, una musiqueta... Clar, me fem la secció sense guió ni res i jo no... Hazlo. Tu hazlo, va. Què vols, la musiqueta? Jo una musiqueta així, boniqueta, entranyable... Que em posa tonto. El que te penses que jo sóc aquí... És que ara no està quedant natural. No passa res, la gent ho entén. Algo entranyable. Cony, si no me lo tarareas. Ja, però és que no sé, Algo no... Posa algo. Eh? Posa algo. És que no trobo res, tio. Què és la tristesa? Música romàntica, antigua, jo què sé. Jo què sé, estic agafant el primer que he trobat, no sé si aquesta val. Va, vinga, va, escoltem-ho. No val aquesta. Hòstia, però què és això? No val, perquè és de misteris, això. Però què m'estàs fent? 1985. Albert Reverté vivia en La Rápita. Tenia 11 anys. Le empezaban a salir pelos por debajo de la nariz. No, ja trobaré. Però la música dona molt mal rotllo. Zero en música. No, claro, és que... No, és que no continua la secció, que no tingui jo... On vols anar? Aquí, a veure, 19... Vull una música romàntica. 1965, això és molt romàntic, ara. Bé, veus, estem a prop del muntany, vale, ja me vale. Veus? Atenció, posa-la. No, és que a més és de western. El detector de derechos del YouTube està ja petat, eh? Ja petat, ja rebentat, sí, no? Sí. I per què m'has fet ficar una música romàntica pel 1985 parlant de Caravana de Mujeres? Intenta ja lligar-ho tot una mica. Anem a lligar. Sí. A principis de l'any 1985... El micròfon no t'ha passat alguna cosa, eh? Com que m'ha passat alguna cosa? Algo t'ha passat al micro. Però què està passant ara? Que no... Te sentim, però diferent. Diferent? Sí. És que m'he posat tendre. Vale. Digues. Te sent bé o no? Te sento, sí. Tu parla. Vinga, va. Tu parla. La idea va sorgir arrel del visionat d'aquesta pel·lícula a finals de l'any 83. En un poble de la província de Huesca, anomenat Plan, es deia Plan,
els hi va encantar la pel·lícula. I allí, pràcticament, és gent que viu al Pirineu de Huesca, d'acord, un petit poble que es diu Plan, els a prop de 40 solters que vivien allí, sols, absolutament sols i desemparats, se'ls hi va encendre la llumeta. I a principis del 85 van posar un anunci en dos diaris aragonesos sol·licitant dones amb fins matrimonials, igual que la caravana de mujeres. D'acord? Que en pocs dies, la resta de premsa, ràdio i televisió, o sigui, TV1, en aquell temps, es van fer eco d'aquesta crida. I de cop, jo ho recordo perfectament, va ser com la notícia d'aquell mes, no? I se'ls va dir els xicos, o sigui, la gent de Plan, que ha demanat una caravana de mujeres. Tu digues que va fracassar o va triomfar la cosa? Jo crec que va triomfar. Perquè si no, no ho parlaries. Van rebre més de 1.000 trucades telefòniques de tota Espanya a les que responien sol·licitant que els escriguessin i que, òbviament, bueno, els enviessin foto. Sí. Bueno, a veure, claro, de fer la pel·lícula, si la mires, també... Ja, lo que la pel·lícula és al revés. Sona, és molt bo, és que és un pel·lículon, de veritat, és que m'emociono parlant d'aquesta pel·lícula. Perquè hi ha un moment que una de les dones de la caravana, que és molt alta i molt, molt ombruna, per dir així, val, allà a la pel·lícula, diu, les fotos les triem nosaltres, eh? A veure si aquí mos traguem tot aquest... d'això, tot aquest trajecte infernal, i són ells els que han d'escollir. No, aquí qui escollim som nosaltres, les dones. O sigui, la pel·lícula va amb aquest plan i no la molla en cap moment. És d'una dignitat impressionant. Bueno, tornem a Plan, l'any 85. Sí. Segons relata ABC en aquell temps, més de 400 van complir el requisit d'escriure i enviar la foto. Val? A partir d'ahí es va iniciar una correspondència entre alguns dels solters de Plan i algunes de les candidates a futures esposes, a futures dones. El següent pas va ser organitzar una festa al poble, sí, on per poder conèixer personalment. Es van enviar les invitacions i van trobar una massiva resposta positiva, així que van començar els preparatius. Tot això durant setmanes, mesos. Va ser com el primer Tinder espanyol. Sí. Però de l'any 85. I amb una pel·lícula com a protagonista. En una pel·lícula com a protagonista, perquè en tot moment els nois de Plan van dir que arrel de la pel·lícula se'ls hi va ocórrer aquesta pel·lícula. Bé, el 7 de març del 85 tot estava disposat en aquesta localitat d'alta muntanya per a rebre la primera de les 5 caravanes de dones que es van organitzar a Plan. Els solters d'entre 20 i 51 anys havien pagat el viatge en autocar a les seves invitades fins a aquell lloc, i les esperaven amb expectació i nerviosisme. Per a ells l'assumpte era molt seriós i la por que tenien era que algunes de les que acudien allí han de ser en plan fotesa, val? En plan xufla, com diu allí. Bé, la qüestió, en els 3 anys anteriors, perquè et fessis una idea, a Plan, només havia hagut un matrimoni que s'havia quedat a viure allí i 2 o 3 naixements. Per tant, tenien clar que la vall quedaria despoblada en no res, val? En aquesta Espanya vacia que tants diuen. Bueno, doncs, el balanç del primer encontre es va saldar amb 5 bodes anunciades, 40 compromisos per correspondència i, evidentment, inevitable, se la vi alguna decepció que altra, d'acord? Els primers en casar-se, després d'aquesta primera caravana de mujeres, van ser Mariano Loste i Maria Ángeles Pedreira el 4 de maig, 2 mesos només després d'aquesta primera festa. Van anar ràpid, van anar directament. Van anar ràpid, bueno, ja havien mantingut correspondència abans, bueno, van quallar. Els van seguir, com he dit, 4 encontres més, dels quals van quallar desenes i desenes de parelles i per un temps va haver-hi un repunt de natalitat allà a la vall, o sigui, van començar a néixer xiquets a punta pala, d'acord? Vull dir, va haver-hi com alegria, hubo alegria. I Carlos Sobera no estava per allí. Carlos Sobera no estava allí, no. Vale. Però, bueno, sigui dit que, evidentment, el temps ja ha passat des de l'any 85, tot va ser com un analgèsic temporal, com diu el seu alcalde,
de, al 2016 ja parlava d'un analgèsic temporal, perquè bueno, pues tot va tornar al cap dels anys a la normalitat. Actualment a Plan viuen uns 280 habitants, continuen ja havent més homes que dones, encara que no es plantegen repetir l'aventura. I fixa't, Jordi, el final és una mica trist, una mica drama. Segons el propi alcalde, diu que si fessin això seria portar gent, seria enganyar-la, perquè és fer vindre gent sense treball. És a dir, ara mateix... Ara no hi ha feina per oferir. No tenen feina per oferir com llavors sí tenien. I per tant no volen repetir això, perquè bueno, seria com enganyar a les dones que ara es volguessin desplaçar fins a Plan. Quina bonica història important. Agredolça, no? És agredolça, però bueno, que gràcies al cine doncs, la gent va trobar feina i va trobar parella i van tindre fills i tot. Gràcies al cine. És que el cine és meravellós. El cine és meravellós. I fer fills també. Sí. I cuidar-los ja és més fotut, eh? Però fer-los és molt divertit. Pues sí. I l'amor triomfó per un moment. I la caravana de mujeres va existir. Aquí a Espanya se va fer amb autobús, no amb caravanes de tirades per machos, sí. però bueno, ahí va estar Plan i les xiques de Plan com se van conèixer a partir de... Les nines de Plan, les xiques de Plan. No hi ha cap pel·lícula ni res, doncs podríem fer una pel·lícula, no, basada en això. Sí, la veritat és que no ho sé, però va ser un cas... Jo de la infància recordo que és una d'aquestes notícies... Les xiques de Plan i tot el tema de Plan que va cuetejar durant mesos, perquè clar, s'anava fent el seguiment fins que, evidentment, doncs, la premsa ja va deixar de fer-lo, no? Però bueno, va ser un dels grans temes de l'any 85 i, sense cap mena de dubte, el reportatge a Informe Semanal està fet segur. O sigui, si busques xiques... Se buscarà. Doncs la caravana de mujeres, pel·lícula que va tocar el cor a Albert quan encara tenia ni 5 anys. Nou anyets. Tenia 9 anyets. I que, bueno, pues que en mos entren canes de tornar a veure-les. I que segur que ho he dit a Prime Video, està, eh? Prime Video, caravana de mujeres. Sí. La poden veure. Ara anem a la crítica de la setmana. Vinga, pues critiquem. Ja. Tinc coses, eh? Tinc coses, jo també... Tens l'exorcista, suposo, no? No. Jo he anat a veure l'exorcista creyentes. Jo he vist Missió Impossible. Bueno, però Missió Impossible... Un poco tarde. Bastant tard. La vaig veure ahir, Missió Impossible, també. He vist La Monja 2. Eh? He vist La Monja 2. Però parlem de cine millor, no? Una mica tard, també, no? Sí, una miqueta. Però bueno, mira, tu l'antiga, les antigues i jo la moderna, va. Què tal? Què et va aparèixer? Sentència Mortal, Missió Impossible? Jo per mi ja ho vaig dir, per mi és una meravella de pel·lícula. Jo torno a aprofitar i poso la cunya. O sigui, lo de Barbie, per què? O sigui, punto. I ara afegeixo. I lo de Missió Impossible, per què? O sigui, per què ha tingut que ser un fracàs? Un fracàs relatiu, ens entenem, Ha guanyat diners. Era el que esperaven, sí. Que ha recuperat i bé. Però, de veritat, per què? Perquè no ha tingut millor sort aquest monument al cinema d'acció que és Missió Impossible 7. O sigui, se tenia que haver estrenat després, suposo jo també, jo hauria sigut el productor que ja me l'esperem i no l'estrené. No van tindre la mala sort d'estrenar-la la setmana abans de tota aquesta campanya de màrqueting que va haver després, en el qual Tom Cruise va participar. Sí. Que Tom Cruise va ser el que va participar fent-se les fotografies amb Barbie i amb Oppenheimer, dient s'ha d'anar al cine a veure les pel·lícules, però ningú li va fer cas per anar a veure la seva. Sí. Pobres, no, o sigui, d'arruïnar no s'arruïnaran. No, i que la segona part suposo que triomfarà més. Perquè aquesta pel·lícula... Porten set parts anteriors que han fet taquillazo cada vegada. D'acord. De veritat, aquesta set, després de set parts, que una franquícia sigui capaç de tornar-te a posar els pèls de punta de la manera que ho fa Missió Impossible 7, és per treure's el barret i ja destinar, si no estava destinat, que ja ho estava, el lloc en la història del cinema, almenys comercial, que li pertoca a Tom Cruise en un lloc d'honor absolut. Sí, Tom Cruise. O sigui, tots mis respetes pel senyor Tom Cruise. Saps allò d'aquesta pel·lícula? Que no és una pel·lícula que inventi res. Res. No inventa res. O sigui, totes les escenes que veuràs
Dius, a millor me sonen d'haver-les vist en un altre puesto. Però és que estan molt ben rodades, la història està molt ben lligada, l'escena final, que s'ha parlat molt poc de l'escena final, però l'escena del tren que va caient i ells tenen que anar pujant, jo me pareix que és una meravella de muntatge, d'adrenalina. És tot tan brutal aquella escena. Més que la... Hitchcock, i estem parlant anys i anys de lo que va fer Hitchcock. Uh-huh. Vale? Me vinc a referir. Per favor, ja, o sigui, dignifiquem també el cinema d'acció tan ben fet, tan intel·ligent i amb tant de gust cinematogràfic, amb tant d'ull cinematogràfic com aquesta escena del tren que dius, que és una absoluta delícia. És una escena d'acció que veus el que està passant, te transporta com a espectador a l'adrenalina, a l'agobio. Sí. I jo crec que està genial, i no se parla molt d'aquesta escena, però jo crec que és una de les millors escenes d'aquest any. Estic rodades, d'acció, eh? No, el que passa que he tingut la mala sort d'estrenar-se quan se va estrenar, però sí, és que és una gran pel·lícula. Jo crec que Sentència Mortal Parte 2 triomfarà, perquè el boca a orella d'aquesta primera també haurà calentat molt. Espero que no li va donar una oportunitat a la gran pantalla li doni a casa. La polèmica va ser que Tom Cruise volia que si va demanar, si us plau, a les altres, a la productora, que s'esperessin a estrenar-se, perquè ell volia i desitjava que la seva pel·lícula estigués en IMAX molt més temps, perquè diu, aquesta pel·lícula l'hem rodat en IMAX expressament. Doneu-li una mica de fruit, ajudem-nos entre tots. No? Perquè Tom Cruise intenta jugar amb això. Vol jugar a Salvador. Ell han ficat l'estampeta de Salvador del cinema i s'ho ha cregut i tira, no? I tira del tren. És un tio que... Què m'has posat en la motxilla? Les piedres? Doncs cargo les piedres, saps? Ell ho fa així. El tren mai més ben dit. Sí. El tren. I bueno... A veure, evidentment tothom parla de l'escena anterior... Que és la famosa... Però aquella és una escena de màrqueting. O sigui, aquella escena estava gravada perquè tothom volgués veure a Tom Cruise autèntic tirant-se per la... Saltar d'un precipici en moto. Sí que és veritat que és una campanya de màrqueting que porten fent Missió Impossible durant ja els últims anys, que és... T'anem a dir que hi ha una imatge on Tom Cruise fa una bestialitat, ho fa ell, i tu aniràs a veure... I és la campanya de màrqueting. Però jo crec que l'escena brutal és l'última. No, clar, a nivell cinematogràfic és l'última, perquè és tot un compendi de situacions, a cada una més rebuscada que l'altra i amb un muntatge perfecte, mil·limètric, d'acord? Mil·limètric. Però és cert que aquella escena també a nivell adrenalític és... Sí. No, i a més sabent que és ell. Absoluta meravella, absoluta meravella. He vist nota de Missió Impossible. Ah, jo no baixo del 9. No baixes del 9, és que sí, és pel·lículon. És que és millor, cada vegada són millors que les anteriors, és que és brutal, la Missió Impossible és brutal. És increïble. He vist L'Exorcista Creyentes, la seqüela directa de la primera de L'Exorcista, dirigida també per un senyor que s'ha dedicat a fer seqüeles directes de pel·lícules originals, que és el Halloween. Senyor, com se diu ara, no me'n recordo, el senyor del director. De Halloween, tampoc. Ara, Gordon. John Algo Gordon, no? Sí, espera, que t'ho busco. Va, ara, bueno, és el que tu vas dir també la setmana passada quan vam parlar de L'Exorcista. És que la primera va crear un precedent. Però és una història de que s'exorcita, s'ha de treure el dimoni del cos d'una nena. I després, quantes nenes hem vist que han tingut un dimoni dins durant aquests 30 anys de cinema? Que podien estar perfectament englobats dins del món d'exorcista. David Gordon Green. El Gordon Green. I aquesta és que podia ser una altra pel·lícula qualsevol relacionada d'exorcistes. L'únic que la vincula és que apareix la mare de la primera. Però també han volgut fer com un bien queda amb el tema de les religions, perquè es toquen moltes religions, a veure quina és la religió que pot treure el dimoni de les xiquetes dins. L'exorcista, jo també parteixo que L'Exorcista 1 no fa temor. No és una pel·lícula de sustos, cap de L'Exorcista. Són pel·lícules de tensió, que et creen una tensió de tal com està. Ui, la xiqueta que s'està fent, quant de mal, ai. És tensió. I això ho aconsegueix la pel·lícula. Hi ha dues o tres escenes d'una tensió, que, d'aquestes típiques de L'Exorcista, ben portada. Ara, que al final acabes amb un regust de... Bueno, pues, ja l'he visto, esto. Ja està. Jo ja l'he visto. A mi és el que vam dir, la sèrie de L'Exorcista expandia molt millor l'univers de la novel·la que aquesta, que podia ser qualsevol altra pel·lícula. I, a més, la manera en què tracten les protagonistes originals ho trobo també una aberració. Jo no entenc. Sí. No ho entenc. Sí. Li poso un 6, perquè passa el temps. I després, parlant de tema, vull parlar de l'última de Mike Flanagan, que és la sèrie de Netflix de la caïda de la casa Usher. Usher. Que està basada en una novel·la d'Edgar Allan Poe.
la del cuervo i la muerte i tot això. És veritat que el Flanagan va fer La maledicció de Hill House, que és una meravella de sèrie del terror, i després ha fet unes quantes que no van superar molt el que va ser la primera. No. Vale? Van fer unes quantes i diu, està bé, però bueno. Aquesta potser sí que agafa una mica de la cosa malsana que tenia aquella, de La maledicció de Hill House, jugant molt també pels gafapastes, per mira com toca temes d'Edgar Allan Poe i tal. Sí, bueno, clar. Té uns moments de tensió, no és un terror com la primera. La primera tenia, La maledicció de Hill House tenia com un terror més psicològic, un terror molt com Los Otros o El sexto sentido, diguéssim, no? De, hay fantasmas, tal. Aquí no deixa de ser la mort que va visitant a cada un dels gilipolles dels fills del milionari, i en cada capítol mor un fill. Jo no faig cap spoiler, en cada capítol mor un fill. Però que tu te n'alegres que se mori, ¿vale? Oh, perquè són com, la família de Succession. Són fills multimilionaris, falta d'empatia amb tothom, amb ells mateixos també, que només volen ser milionaris, sí, i només pensen en ells mateixos, en drogar-se i tal. I la mort, pues, els va matant un a un, de maneres truculentes, que estan bé, hi ha morts que estan bé, i està genial. Me recorda una mica a un destino final, també. Al destino final, no? Sí, que no té res que veure, ja. Però sí que veus que la mort, i sempre apareix la Carla Cucino, que és una actriu fetitxe, i també Elliot D.T., que també surt per allí. Sí. Molt, fent un paper totalment diferent. A vegades hi ha personatges una mica estereotipats, també, podria dir. Hi ha, bueno, bastant estrambòtics, que està bé, i a més és una sèrie que li passava igual que Hill House, no? Que al principi la veies i no sabies per on agafar-la perquè jugaven molts flashbacks, i a mesura que anava avançant la sèrie tu ja anaves construint el puzzle. Aquesta juguen amb el mateix, saps? Hi ha moltes històries del present, del passat i del futur, i tu al final les lligues. I després, pues, toca el tema, pues, més literari, que, bueno, de cop i volta, pues, veus que un dels protagonistes comença a recitar, pues, un vers d'Edgar Allan Poe, amb el cuervo, amb els simbolismes. Està bé. Està bé. Prefereixo La maledicció de Hill House. Molt bé. Però aquesta... I quina nota li posem? Ah, li poso un 7,5-8. Bueno, 7,5-8. Està allà, està allà. Que li busques. No, que està bé. No, i a més que té la literatura aquesta, la cal·ligrafia, el Mike Flanagan en dirigir, que està molt bé. O sigui, és que és un tio que té mà per al terror i crear-te una sensació a vegades de tensió. I sí que juga aquesta vegada amb una mica de comèdia més negra. Té una mica de comèdia negra pel tipus de les morts i dels personatges que n'hi ha. Però que està bastant bé, jo l'aconsello un rato. Ara no és la millor d'ell, també t'ho dic. Encara que diuen que potser sí, però clar, això crec que és més de comentari de gafapasta, perquè no t'has llegit Edgar Allan Poe i supongo... No has sabit. Saps? Va jugar molt en aquest tipus de públic, potser. Ja. Però com a entreteniment està molt bé, i està molt ben filmada, i bueno, i espera saber què passa i ja està. Producto de calidad. Sí, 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 sí. Sello de construcció. Pam, ja està. Ahí, vostro. I ja està. Has vist? Ja està. Ja és divendres. Jo tinc una caravana. Ara me'n vaig... Tens una caravana, tu? De mujeres? Sí? Vas a repoblar el món de Revertés? Vaig a repoblar. La caravana sóc jo i vaig repoblant qui ho necessite. Sí, tu ets com los peixos, no? Te reprodueixes com los peixos. Molt bé, Albert. Doncs moltes gràcies, que passi molt bona setmana i ens veiem d'aquí poc. Vinga! Besitos. Adéu! Que passeu molt bon cap de setmana tots, eh? Tots, passeu molt... No, jo digue... Este no, no, tots, tots. Uns sí, uns no. No, tots, que s'ho passin bé. Bueno, tots menys un, però... Que pensi este un qui és. Vinga, va. Adéu.